Des del menú esquerre pots accedir a les qualificacions. Si el tens amagat, prem les 3 ratlletes per obrir-lo. Entra a qualificacions i consulta les notes de les tasques i els comentaris del tutor. Recorda que les aniràs veient en aquest espai a mesura que avancis el curs. Només en el cas que facis un curs homologat, intermedi 3 i suficiència 3, la nota de curs que obtinguis compta un 20% i l'examen un 80%. Si fas un d'aquests nivells, quan acabi el curs, veuràs en aquest apartat amb quants punts vas a l'examen. Has de fer totes les tasques obligatòries per poder ser avaluat. Tingues en compte que si fas un intermedi 3 o suficiència 3, si no entregues alguna de les tasques, no podràs fer la prova. Si fas un curs no homologat i no entregues alguna de les tasques, no se t'avaluarà. Esperem que el curs sigui un èxit, que el gaudeixis molt i fins aviat!